La mecanografia no només és imprescindible si tens una professió en la que cal ser eficient i reduir la fatiga perquè et passes la jornada laboral davant l'ordinador. Si fas servir l'ordinador per preparar les teves classes, els exàmens i les avaluacions dels alumnes. Si fas servir l'ordinador per redactar l'historial dels teus pacients. Si el fas servir per escriure les teves receptes. Els teus secrets de bellesa. Els teus projectes de bricolatge. Les cures de les teves plantes. Els teus consells de mecànica. La planificació i la crònica dels teus viatges. Els teus trucs de costura. Els teus informes meteorològics. O si el fas servir per redactar els teus articles sobre el comportament de les nanopartícules, necessites aprendre mecanografia. I enhorabona, ets al lloc correcte. Si t'està agradant el curs, no has d'oblidar donar-li un like. Si vols donar suport a la continuïtat del curs, envia'ns un supergràcies. Si ja ho has fet, moltíssimes gràcies. Fes també un favor a la gent que encara no s'aclareix bé amb el teclat compartint el vídeo a les teves xarxes socials. En vista de que necessites aprendre mecanografia, en l'exercici d'aquesta lliçó practicarem la pulsació de la tecla de la lletra P. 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 Repeteix mentalment o en veu alta si t'és possible la pulsació de cada tecla. P. P. Abans de començar l'exercici, és molt recomanable assajar el moviment dels dits. P. L. Per favor, assaja la pulsació consecutiva de la P i de la L. P, L, P, L, P, L, P, L, P, L, P, L. Després, la pulsació consecutiva de la P i de la R. P, R, P, R, P, R, P, R, P, R. Quan tingues interioritzats els moviments dels dits, ja pots començar l'exercici. Bona sort! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.